Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Expectació i aplaudiments per celebrar per fi l'arribada del vaixell elèctric. L'embarcació s'ha fet esperar en els últims mesos. En un primer moment, el vaixell havia d'arribar per terra des de Santander, però un permís va aturar el desplaçament. Això va obligar que el catamarà arribés per mar. Durant les últimes setmanes, el vaixell ha estat amarrat al port de la Ràpita fins que Capitania Marítima ha donat el vistiplau per traslladar-lo a Amposta. Així, després d'una llarga cursa, el vaixell va arribar gairebé d'imprevist este dimecres al vespre, quan ja era fosc i per sorpresa de molts. Ha sigut tot també bastant improvisat. Jo demano disculpes a tots aquells que segurament haguessin volgut estar avui aquí rebent el vaixell, però també els emplaço a que no patisquen, perquè és evident que haurem de fer una inauguració d'esta ruta fluvial, no?, i d'este projecte que vam engegar ja fa més d'un any. Per tant, ja tindrem oportunitat de gaudir tota la ciutat i d'obrir a tota la ciutat este projecte, però avui era molt complicat perquè els permisos de Capitania Marítima estaven vinculats a dir podeu treure el barco de la Ràpita quan sapiguéssiu que hi haurà un dia de bonança, no? I això no sabíem mai quan podia ser, jo mateix arribo de Barcelona i ja he arribat tard. Per a l'alcalde d'Amposta, d'en Tomàs, este vaixell representa un pas de gegant per l'aposta del turisme sostenible. Ha vinculat, evidentment, a ensenyar la façana fluvial i a ensenyar la principal riquesa que crec que tenim a Amposta, que és el nostre riu, però també, sobretot, està vinculat a intentar transformar, no?, la manera de fer les coses. Este vaixell és 100% elèctric. Les rutes turístiques pel riu encara tardaran uns mesos. Tot i això, s'organitzaran algunes sortides puntuals. I una vegada prenguem titularitat ja podem licitar el que és la gestió, no? Perquè al final durant aquests mesos s'ha estat treballant de forma paral·lela tot el que són les rutes turístiques que farà, perquè nosaltres a la gestió el que sí que li encomanarem és què és el que s'ha d'explicar des d'este vaixell. Durant aquests mesos que durarà el tema administratiu, la nostra idea és que el barco, ni que sigui de forma puntual, pugui anar sortint. El catamarà, amb capacitat per a 120 passatgers, també servirà per connectar la Via Verda a banda i banda del riu. El projecte ha estat finançat amb els fons Next Generation amb una inversió de 800.000 euros.